Bon dia! Avui farem un nou projecte amb Tinkercad. Construirem un cotxe de joguina molt xulo amb els seus propis eixos perquè les rodes puguin girar. Obrim un nou projecte amb Tinkercad. Per fer la base del cotxe, començarem arrossegant un cub. Canviarem una de les mides de la base i la posarem a 50 mil·límetres. Ara arrossegarem un d'aquests triangles, anomenat techo de color verd, i, amb una mica de compte, l'arrossegarem fins que quedi a la part davantera de l'estructura del cotxe. Movem la càmera i ens ajudem de les fletxes del teclat per poder moure aquest triangle amb més precisió. També li canviarem l'alçada i la posarem a 20 mil·límetres d'alt. La llargada del triangle també la canviarem. Cliquem al quadradet blanc per canviar-li la mida i escrivim 40. Tornem a ajustar bé les dues peces entre elles. Recordeu anar movent la càmera per assegurar-nos que les dues peces encaixin bé. Us ensenyarem un nou truc. A la part de l'esquerra de les eines, a sota de la icona de la caseta, hi ha una icona que diu Ajustar todo en vista. Això fa que, independentment d'on tinguem ubicat el nostre cotxe, la càmera es situï just a sobre d'ella. Si a més fem clic a les vistes que tenim al cub 3D a dalt a l'esquerra, podem veure la nostra construcció des de diferents punts de vista. Quan ho tinguem tot bé, ho seleccionem tot i fem clic a agrupar. Ara arrossegarem un altre cub per construir una base per al nostre cotxe. Li canviarem l'alçada i li posarem a 5 mil·límetres. Perquè encaixi amb tot el que portem fet, també li canviarem la llargada a 70 mil·límetres. Ara haurem de pujar la part superior del cotxe a sobre d'aquesta base. Seleccionem la part que havíem fet anteriorment i l'aixequem 5 mil·límetres estirant del cono de color negre que surt a la part superior. Amb ajuda del ratolí i de les fletxes del teclat, acabem d'ajustar la posició d'aquests dos elements. Recordeu que podem fer servir el punt de vista superior per veure bé això que estem col·locant. Quan ho tinguem, ho seleccionem tot dibuixant un rectangle gegant en l'aire, apretant amb el ratolí i amb el seu botó de l'esquerra, i després fem clic a agrupar. Ja tenim l'estructura principal del cotxe. Ara haurem de crear dos forats per poder col·locar els eixos i les rodes. Utilitzarem el cilindre transparent per poder-lo foradar. L'arrosseguem al nostre plànol de treball i li canviem les mides de la base. Farem que la base sigui de 11 per 11 mil·límetres. També canviarem l'alçada fent clic al quadradet blanc superior del mig i li posarem a 22, una miqueta més gran que la base del nostre cotxe. Ara girarem la càmera pensant molt bé com voldrem girar el nostre cilindre perquè travessi el nostre cotxe. El girarem 90 graus, fins que quedi totalment en horitzontal. Per girar, podem fer servir la fletxa amb el nostre ratolí o el que nosaltres recomanem és que escrivim el número directament amb el teclat per assegurar-nos que el gir sigui exacte. Ara situarem el cilindre dins de la base del cotxe.
Assegureu-vos que aquest cilindre atravessi la base per l'esquerra i per la dreta. També podem pujar o baixar el cilindre perquè quedi al nostre gust. Nosaltres el posarem a una distància de 2 mil·límetres del terra. Quan ja el tinguem perfectament ubicat, farem una còpia del cilindre i la situarem a la part de la dreta del cotxe. Cliquem al cilindre i un cop el tenim seleccionat, fem clic a la icona Duplica, que es troba al costat de la paperera. La còpia que s'ha fet està just al mateix lloc que el forat anterior, així que haurem de fer servir les fletxes del teclat per moure cap a la dreta o cap a l'esquerra aquest forat. Quan ja ho tinguem tot, ho seleccionem tot i fem clic a Agrupar. Ara haurem de crear l'eix i les dues rodes. Això ho farem amb un cilindre. Canviarem la base del cilindre i li posarem a 40 mil·límetres. Les mides de la base seran de 10 per 10, 1 mil·límetre menys que el forat que hem fet anteriorment perquè aquest eix pugui girar. Si tingués la mateixa mida, quedaria encaixat i les rodes no girarien. Ara utilitzarem un altre cilindre per fer la primera roda. Només li canviarem l'alçada i li posarem a 10. Li canviaré el color perquè s'entengui millor que això és una roda. Situem l'eix just al mig de la roda. Per assegurar-nos que tot això ho tenim al centre, el que farem servir és el punt de vista superior. Com podeu veure, com ara tinc més elements, la vista no es situa just a sobre del meu objecte, així que costa molt veure si ho tenim ben posat o no. Per aquest motiu, seleccionarem l'eix i la roda i farem servir l'eina Alinear. Per assegurar-nos que els dos elements estan al centre un de l'altre, picarem les dues boletes negres que es situen al mig i al terra. Ara que ja tenim la roda molt ben col·locada, la seleccionarem i la duplicarem per fer la roda de l'altre costat. L'únic que haurem de canviar després de duplicar-lo és l'alçada d'aquesta segona roda. Cliquem a sobre del con de color negre i el pugem un total de 30 mil·límetres. Revisem que tot estigui bé i si la part de les rodes ens ha quedat ja bé, ho seleccionarem i farem clic a Agrupar. Recordeu que perquè cada element conservi el seu color, hem de fer clic al color de sòlido i després seleccionar multicolor. Ara haurem de girar 90 graus les rodes. Situem la càmera per veure el cotxe des del davant i el girem 90 graus. Si cliquem a sòlido, veureu que hi ha una opció que es diu transparència. Si l'activem, fa que el nostre element sigui mig transparent
i això ens permetrà col·locar les nostres rodes que coincideixin amb el forat que havíem fet per l'eix. Amb molta cura situarem l'eix perquè quedi bé juntament amb les rodes. Quan ho tinguem, duplicarem les rodes i amb ajuda del nostre teclat mourem les nostres rodes fins a la part del darrere. Podem tornar a clicar sòlido i treure l'opció de transparente perquè el xassis del cotxe recuperi el seu color original. I ja ho tenim, ja hem acabat el nostre cotxe de joguina. Esperem que us hagi agradat i que heu après moltíssim. Recordeu que podeu canviar el nom del vostre projecte fent clic al nom inventat que surt de Tinkercad a la part superior de l'esquerra. I fins aquí acaba el nostre tutorial. Fins una altra!